Història de Xixona al balcó, les festes de 1897. Les festes de 1897 es van celebrar del 19 de gener fins al 2 de febrer. Els 3 dies de moros i cristians van ser el 30 i 31 de gener i l'1 de febrer. El dia 30 de gener la festa va començar de bon matí. A l'eixida del sol es va produir un repic general de campanes, cuetà i diana per la banda municipal de Xixona. A les 8:30 es va fer la missa general cantada que va ser oferida per José María Burguera de Carcaixent i Agustín Cabero, canònic d'Oriola. A les 2 de la vesprada va començar la entrada de moros i cristians des del pont d'Alacant i va discórrer per el carrer El Vall, finalitzant en la plaça d'Alfonso XIII, on estava el castell de festes. Van participar 5 bandes de música, les bandes de Mutxamel, Castalla, la Torre de les Massanes i les 2 bandes de música de Xixona. A les 6 de la vesprada es va celebrar també una processó general on participaven festers i no festers. Va eixir de l'església parroquial la imatge de Sant Sebastià, que va processionar per el carrer La Vila, José Hernández Mira. La plaça va tornar a pujar per el carrer José Hernández Mira, les Parres, carrer Abadia, i va finalitzar en l'església parroquial passant per el carrer La Vila. Després es va llançar una gran traca i en els casinos i societats culturals es va fer ball. El segon dia de festes, 31 de gener, va començar també a l'eixida del sol, amb repic de campanes, cuetà i diana per totes les bandes de música. Després, les filades cristianes se'n van anar al convent de Sant Francesc i les cristianes mores a l'ermita de Sant Sebastià en Segor per a oir missa. A les 8:30 es va produir l'ambaixada del contrabando i a les 12 del migdia es va celebrar el alarde, un passacarrer on participaven les filades i les seues bandes de música i els festers anaven disparant en els trabucs. A les 2 de la vesprada i des del pont d'Alacant va començar la conquesta mora de Xixona. Després de l'ambaixada, els moros van conquerir la ciutat. A les 8 de la nit es va fer una retreta i posteriorment en les societats culturals i casino es van celebrar balls populars. L'últim dia de festes va ser l'1 de febrer i van tenir des de l'eixida del sol, diana, missa, alarde, i a les 2 de la vesprada va començar des del pont d'Alcoi la conquesta cristiana de Xixona, que va finalitzar després de l'ambaixada. Una vegada que Xixona era cristiana, es va produir l'acte d'alçaments de capitans i banderers per a l'any següent. Finalitzat aquest, tots els festers i les 5 bandes de música es van traslladar a l'ermita de Segor per a trasladar la imatge de Sant Sebastià a l'església parroquial, que va passar la nit en l'església parroquial per a ser tornada al dia següent, el dia 2 de febrer, dia de la Candelera, a la seva ermita. Això és tot.
Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona i queda't a casa.